la Maratès ha arribat per primer cop al Prat. Es tracta d'una destacada prova d'atletisme que des del 2012 ha servit als participants per preparar la Marató de Barcelona, que aquest any es realitzarà el proper 11 de març i que fins ara s'havia organitzat a Badalona. En aquesta setena edició, els organitzadors, el Pretenc Associació d'Atletisme i l'empresa especialista en l'organització d'esdeveniments esportius, Gaudium Sports, han decidit traslladar aquesta prova de llarga distància a la nostra ciutat. És una cursa que és un entrenament competició i vam pensar que també estaria bé canviar de lloc, no? d'escenari. La veritat també és que estem molt còmodes aquí al Prat, molts de nosaltres som del Prat i vulguis o no ens coneixem molt el terreny. No fèiem cap esdeveniment aquí al Prat i la veritat és que ens venia molt de gust des de sempre. Amb sortida i arribada a la carretera de la platja, davant la granja de la Ricarda, el recorregut de la Maratest ha combinat carreteres d'asfalt amb camins de terra del Parc Agrari i del Parc Nou, passant pel Mirador dels Avions. Nosaltres entrenem molt pel Parc Agrari, crec que és una de les joies d'aquí del Prat i volíem integrar-lo dintre del circuit, era condició sí o sí. Després hem volgut fer algun tros d'asfalt perquè els corredors també t'ho demanen i després crec que també ha sigut un acert passar pel Parc Nou perquè tampoc afecta tant el trànsit, no m'ha afectat, sí, la gent que ha volgut venir a la platja evidentment que sí, però no m'ha afectat població i crec que això és d'agrair. Els més de 2.500 atletes que han participat han pogut realitzar la cursa amb dues modalitats. Una distància de 30 quilòmetres pels qui volien provar-se de cara a la Marató de Barcelona i una altra de 15 quilòmetres pels qui preparaven una mitja marató. Bueno, he parlat amb alguns corredors i ja està bé, perquè aquí ajusten. Molts diuen, ostres, he anat massa ràpid i he patat el 22. Sé que a la Marató no puc anar a 5-10 que he anat, puc anar a 5-40. Doncs això és xulo, no?, de sentir-ho, més que res perquè és per això aquesta prova, no?, per afinar el teu test últim de premarató o mitja marató. Però molt bé, el que passa és que hi ha molt aire i això retiene mucho, ir al ritmo que uno quiere, lo retiene mucho, mucho. Pero bueno, muy bien, mira, ha hecho 2:07 y contento de preparar la Maratón de Barcelona y los campeonatos del mundo. No, és la segona maratés que faig, però aquí al Prat crec que és la primera. No vaig a fer, el recorregut ha sigut molt xulo. La primera volta ha costat una miqueta perquè era el camí una miqueta estret i hi havia molta gent, però la segona volta molt còmoda i un recorregut molt xulo. I veure els avions està més impressionant. Sí, primer cop, bueno, una mica per preparar la marató d'aquí 3 setmanes. Molt bé, molt pla, molt ràpid, una miqueta de vent, una zona una miqueta amb fang, però el més és perfecte. Pues me ha gustado mucho la primera vez que la hago y tenía muchas ganas de hacerla, era como un reto para este año, luego haré la maratón, así que el recorrido está muy bien porque estarás afuera, no es como, yo soy de Barcelona y no sé, me ha gustado. El recorregut m'ha encantat, perfecte, és ideal, el paisatge és xulíssim, és superpla, a més quasi tot asfalt, que va molt bé per entrenar a la marató. I la veritat és que és un circuit molt ràpid, molt còmode i genial, perquè a més 3 setmanes abans de la marató és que és perfecte. I després les lleures han treballat molt bé, o sigui que molt, molt content. La Maratest ha finalitzat amb l'entrega de premis dels atletes més ràpids i una carxofada popular per tots els participants.